How many fingers do I have? Nota, no? No sé. One. Uno. Look. Estem en dia 3000 del lockdown. Can you give me the body? Morica, Morica. When is the little lamb will I with? Molt bé! When it was the merry baby bird. Happy sad, and she lost all her favorite toys, and she didn't get her mommy or daddy. Oh, no. Vaja. Una cançó més trista. Te l'has inventat ara, la cançó? Te l'has inventat? But you know, she gets it later when she woke up in the morning. Ah. Ara ja They tot té went to sentit. work. Estaven a la feina, els papis. Sí. Ah, Clar. vale. Because they were in their work. And she was sleeping. Sí. Però clar, té una mica de por a la càmera, encara és por escènic, és normal. Dylan, What? ens cantes una cançó en català? Boidina, multosca, io diria. Posarem subtítols en aquest fragment. Hello. Hola, Dylan. Ara català, Dylan. Què has esmorzat? Estic musant una croissant i xocoflakes. Chocoflakes. Està bon, els chocoflakes? Caletas de dinosaurio. Yeah. Molt bé. Daddy, can I see? Can I see the photo? Rocky. I també tenim... Hola, guapíssim. És molt simpàtic aquest nen. És molt simpàtic, tu. I un altre simpàtic que també tenim arribat d'aquest any és aquest monstru d'aquí. Crec que sí? 3 mesets. Pues ven aquí. A veure. Coffee. Hola. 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 Li agrada estar a la falda el coffee. Oh. I can do. Jolly good. Come, Daddy. Hey, hey, hey. Go. Shoot, go. Go. Go, you little baby. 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 Sort que el Roc està fort, nena, perquè si no... Anem ara a donar-li per primeríssima vegada menjar semisòlid al Roc. A veure, sembla que està sent bastant indiferent. Detecto indiferència. Avui és l'aniversari de la Dylan. No em creguis, m'acabo de despertar. Jo també m'acabo de despertar. Doncs avui és l'aniversari
de la Dilan. Avui la Dilaneta fa 4 anys. 4. Són 2:15 i encara està dormint. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dylan. Happy birthday to you. Per molts anys. Hip, hip. No ha de molar que et despertin amb una càmera. Quants anys fas? Quants anys fas avui? 2. 4. Que gran! Feu-li un besito. Ui! Ah, què és això? Vols que t'ajudi? T'ajudo? Posa tisores. Veiem per aquí. Molt bé! Daddy, I can do it. Tu pots fer aquí. Oh! Oh! Daddy. Què són això? Són unes sabates? Yeah. Què són? Wheel shoes. Wheel shoes. Roller skate. Olé! Look, Put them on. you can put them on later because if you put them on now, you might fall down the stairs. But look, les rodes tenen llums. La desitges felicitat. Avui podem anar al parc amb els patins, si vols. I li pots ensenyar a la Erin. Anem a la Erin amb els patins? Yeah, and with the things that I can find myself with. I el Roc què n'opina de tot això? Tu què opines d'això? El Roc està molt content també, dels teus patins. Digue-li. Feliç aniversari, Dylan! Le fas un besito, Dil. Buena nit. Erin. Aquí. Ahora, cariño, ¿cómo estás, chiquitina? Mira, horas. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Bueno, ya. ¿Te agrada? Sí. Estamos esperando para abrir vuestro regalo. Estoy esperando. ¿Vas a abrir el regalo? ¿Has visto la foto? Sí, ya la hemos visto la foto, sí. Sí. Cuatre. Guapa. Guapísima. ¿Qué te han regalado, papi? Patins. ¿Un pastil? No. Patins. ¿Batir? Patins. Ah, patín. Es que están sordos, así es de molt fort. Era un patín elèctric? No, un patín és Pels peus, no? patins pels peus. Pels peus? Patins? Ah, patins.
Hola, cariño. No es posa més fort ja, que és el màxim. T'estàs fent molt gran, no? A veure. Mira, paper. T'empolles? Ja està, ja. Això ja té prou amb això. A veure. Oh! Uau! Un unicornio? Unicornio, naves. Yes! Espera, es que lo que más le gusta es el papel de burbujas. ¿Esa es la que volías? Que tiene ya años. Vamos a sacar la casa, de verdad. Happy birthday. Ah, que le han regalat tus patinets. ¡Un patins! ¿Els hi vols ensenyar? Espera't. ¿Un patinete o unos patines? You're going to try and touch the ceiling as fast as you can. Okay? Who's going to be the fastest? I think I'm going to be the fastest. Oh, Estem fent com una mena de festa per Zoom. do you think you're going to be the fastest? You do? Oh my goodness. Okay, let's have a look. Ready? Yellow, touch ceiling. Wow. Yeah. Wow, that's amazing. When I say blue, you're going to turn around as fast as you can. Ready, steady, blue. Wow. Now just see, come on, could you do clap, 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 clap. Okay, good. Great, this side. Silver, like the floor like a sausage. Pink, touch the floor. Yellow, up to the air. Pink, touch the floor. Pink sausage, banana. I don't think I've ever heard that before. Charlotte, am I a silly sausage banana? I am. You cheeky monkey, I love that. Okay, right. Al menjador, després de... Dylan, ja ho has obert tot? Estic menjant una pastanaga perquè... I el Roc està aquí chilling. Aquí? Anem a menjar una pizza i llavors cap al parc. Que Dylan avui... Dylan, amb qui hem quedat al parc? Ah, la Erin, oi? Pues això. Estem aparcats aquí al parc. La Dylan i la Maria ja estan instal·lades. Hem quedat aquí amb l'amiga, una amiga de la Guarde, de la Dylan, una nena que es diu Erin i la seva mare que es diu Alison. Dylan, què és aquesta casa tan xula? És una casa, sí? D'on ha sortit? Barbie and Chelsea. Barbie and Chelsea, molt Oh bé. look, I think that's Erin and her mommy. Wow. Porta la I want cake of Chelsea. Hi ha escola, ja mai més, no, Duna? Ara el que has de fer és anar a buscar feina ja, no? Has d'anar a buscar una feina. Estoy cómodo para aguantar la Ya, vale. calor, que vamos a calor. Una necesidad. Chiquina corona. Sí. Ale, que guapa. Ostres, quines ulleres. Hola, i ara què ha passat, Dylan? I a veure... Running out of time. Ah, se'ns està acabant el temps, eh? Ja, és que estem aquí Oh, hi ha un nou. parlant amb el senyor Jordi, que feia molt que no el vèiem. I aquí està, mira'l, aquí. És així. I llavors quin és? Bueno, ja estem aquí, doncs. Ja s'està acabant el teu aniversari, Dylan. Oi? Què t'ha agradat avui? Què és el que més t'ha agradat del teu aniversari? Que hem anat amb la Erin, oi? Al parc. I els balloons, els globus, t'han agradat molt? Sí. I què més, i tots els regals? Han estat força bé. Els regals han estat molt bé, sí. Quins regals has tingut? That one and this, the one with
Chelsea and the house and Chelsea Barbie and I named the horse Barbie. Ah, Barbie. Yeah. O sigui, la Barbie es diu Barbie i el cavall es diu Barky. Això pot ser una mica confús, però, bueno, si així és com ho vols, tu els hi poses els noms. You know, Sí, their names are a bit like the same. sí, sí. Barbie and Barbie. Ara estem jugant Barbie and Barbie. la casa de les Barbies. Aquestes Barbies són com més petites. Perquè són les Chelseas. Ah, es diuen Barbies Chelseas. O sigui, es diuen Chelsea, són la germana petita de la Barbie. Sí? Barbie and Chelsea. Però nosaltres en tenim dos, que són per diferenciar-les. Sí. Blue one is Chelsea. Mommy, Which one? Quina és? the horse Sí. called Borgie. Barbie. Bargy és el horse, el Vale. cavall. Cabe. La nena es diu Barbie Chelsea. Ho heu entès així, no? I want the blue one. Ara estem... avui que fem el que avui you should mana la choose Vila. shoes. Avui Per hem què? menjat, hem fet i hem jugat tot el que volia la Dylan. Oi que sí? Perquè cadascú escull en el seu complet. En el seu aniversari tots escollim el que volem. Dylan, vols dir adéu en aquell vídeo d'allà? Adeu. Adeu! Bye bye to Daddy's video. Bye bye! Bye. Is this one of Daddy's boring videos?